Bé, si es compara a l'espera, teníem una mica d'expectatives perquè si venia algú més. Gràcies a totes per haver vingut i agraïdes a que estiguem. Bé, comentar-vos que aquesta xerrada està dins d'unes minijornades. En principi no havien de ser jornades perquè només teníem una exposició i una xerrada de revistes. I bé, al final, amb la investigació que hem estat duent a terme per l'exposició, vam acabar veient que sí que existia una possibilitat de fer una petita passejada pel barri i identificar alguns punts on succeïen coses a l'entorn d'aquestes dates i a l'entorn d'aquests fets. I llavors, doncs, a part de l'exposició aquesta que teniu aquí fora, des de fa pocs dies, des de l'octubre, fins al proper dia 25, tenim la xerrada d'avui, i el proper dissabte 19 tenim aquesta passejada que sortirà a les 11 de la part de l'Espanya Industrial, també dit Vapor Nou, i ja ens farem un petit recorregut per aquests escenaris que acabarà aquí a la Lleialtat. Comentar que aquests actes estan organitzats entre dos col·lectius del barri, un és Memòria en Moviment, que entre d'altres coses doncs, fa diverses passejades aquí a la Lleialtat i algunes reivindicacions conjuntament amb l'Agenda de Patrimonis Invisibles en el barri de Sants, i per un altre costat la Universitat Lliure de Sants, que és una entitat que també fa xerrades, activitats diverses com tallers d'improvisació clau de canvies i altres coses. Un cop dit això, entrem ja una mica en el que és la xerrada d'avui. El primer plantejament nostre va ser intentar veure què hi havia en comú entre aquests dos fets que es van donar a l'octubre del 34. Entenc que moltes de vosaltres ja teniu alguna mínima base de coneixement i si no, doncs ara us faré molt breument un petit repàs perquè ja són les companyes que us ho expliquin. Estem en un context d'un clima bastant revolucionari, no? Durant l'època posterior de la dictadura de Primo de Rivera, on es una consecució d'intents revolucionaris, no? De dur a terme un canvi de model social i de model econòmic, etc. I arribem al 34 i es donen dues circumstàncies diferents a nivell de l'Estat i particularment aquí a Catalunya. A nivell de l'Estat es dona fins i tot un cas concret que és la revolució d'Astúries, i a Catalunya es dona el que també és popularment conegut com els fets d'octubre. Són dos escenaris per amb coses en comú i en part coses diferents. Llavors doncs, teníem ganes d'explorar-ho una mica, donar-ho a conèixer també perquè ara fa 90 anys d'aquests fets i és per això que hem fet l'exposició. I a la xerrada hem volgut portar dues persones que tenen força coneixements del tema, dos historiadores que han estat treballant aquest tema, i una és la Sònia Turón, que ens parlarà sobre els fets, suposo que més concretament sobre els fets que van succeir a Astúries, de la revolució d'Astúries, i en canvi amb la Santa Susana ens explicarà els fets més concrets de Catalunya. I dit això, ja els hi passo la paraula. Òbviament sí que tinc coneixements sobre la Sònia Turón, sí que tinc coneixements sobre el tema, però les meves disculpes perquè dues persones que havien d'estar aquí, que precisament a més són estudiants, però penseu que és el 90 aniversari i ara mateix en aquest moment a Oviedo s'està obrint també una exposició i s'està obrint unes xerrades sobre aquest tema. Els meus records per José Ramón Palacios i Alberto Rosso que m'han obligat a estar amb tot gust aquí. ¿Vale? Vale. Us vinc a parlar de la revolució d'Astúria
fet en un context absolutament, un context polític i social absolutament complex, és primer una... us vinc a parlar de l'Aliança Obrera, perquè és una excepcionalitat històrica que es dona, i es dona, precisament a Astúries, i que bueno, ja veureu durant el camí que és una, es converteix en una qüestió d'una complexitat interna i que a més es queden com, aïllats, aïllats per una sèrie de raons de la resta, de l'Estat. Vale. Hi ha dues coses també que us haig de dir, que sempre quan es barallen xifres, es barallen que hi havia com un exèrcit, entre cometes, un exèrcit obrer de 30.000 obrers a Astúries. Vale, doncs això és una cosa que precisament ara el que estem fent és veure que no eren 30.000, que eren molt més. Perquè aquests 30.000 obrers eren, com he dit, obrers. I que algú, en algun lloc, s'havien deixat a les obreres i a totes les altres persones que havien fet enllaços, que havien fet tota una sèrie de tasques dins tot el que va ser, el més important de tot, que va ser els enllaços interns entre pobles, cuentes mineres, etc. Vale? I això és una feina que s'està fent, afortunadament s'està fent ara de recuperació. Només han passat 90 anys, no està malament. Vale. I una altra cosa que també s'ha de dir és que en aquesta excepcionalitat estem veient, després de fer una sèrie d'investigacions i de veure una sèrie de documentació i sobretot de reaccions, inclús de la gent, a la plena documentació que tenim de l'època, que aquesta cosa de la que parlem aquí, del comunal, és bastant universal, cadascú amb els seus matisos. Del comunal com una forma de funcionament intern d'una comunitat, en aquest cas de la comunitat asturiana, molt cohesionada també per la qüestió de les mines i per la qüestió d'un tipus de, no només d'indústria, sinó de vida molt, molt determinada. I per tant, que s'estem veient que aquesta qüestió del comunal, del funcionament comunal de les persones, té a veure també amb una sèrie de fets que es van dur en aquell moment. Bueno, que sapigueu que són 90 anys, però que el ressò ara mateix a Astúries és immens, i que més enllà de les celebracions te trobes aquest ressò a tots els pobles i a zones mineres. Per tant, és molt important en la història i la pràctica revolucionària, i també és una mostra per part d'uns poders propers a les institucions, perquè també és la història d'un abandonament per part d'un partit a nivell estatal que li havia donat impuls, no només li havia donat impuls, sinó que bàsicament l'havia ordenat des de la direcció, que va ser el Partit Socialista Obrero Español. Bé, comencem així, i comencem, us explico el de l'Aliança Obrera. I per què l'Aliança Obrera és tan important en aquest sentit? Perquè sense l'Aliança Obrera no s'arriba a la revolució d'Astúries. No us explicaré batalletes, bueno, si voleu al final us explico les batalletes que vulgueu, però en principi les batalletes són... No és la idea, sinó com es pot arribar a aquestes batalletes, d'acord? Vale. Des de la CNT, en aquest sentit, perquè l'Aliança Obrera, sense la CNT en Astúries no pot arribar-se, la UGT és molt potent, sí, o sigui, a Catalunya no tant, però a Astúries sí que és potent, o sigui, ho és històricament, però sense la CNT no s'hagués pogut arribar. I a inicis de 1934, a inicis, imagineu-vos que això és a l'octubre i a inicis del 34, la majoria dels dirigents confederals d'Astúries de la CNT estan detinguts per ordre governativa. Estan detinguts a través, després dels fets del 33 que van haver en tot l'Estat, més o menys, la proclamació de l'alcomunisme llibertari, etc., etc., cadascú en el seu moment, i estaven detinguts per ordre governativa. Què vol dir per ordre governativa? No hi ha cap judici, no hi ha cap paper, no hi ha res. És que el governador ha dit, vas per dintre, i podien estar, en aquell moment podia estar en 3 mesos. Després es creen vagues i conyes diverses, i accions de solidaritat i de més, perquè es salten inclús aquesta ordre governativa i allarguen tot el que els dona la gana i, bueno, i porten a gent a altres presons a Madrid i tal per fer, us sonen totes aquestes coses, o sigui, és el mateix que es fa ara amb un altre nom, diguem-ne. I curiosament, a més, és que avui és el que
33 no hi havia hagut gaire moviment, no hi havia gaire protagonistes, però era una excusa com passava l'altra. Aleshores, des de la presó, tots aquests dirigents van arribar a un ple regional. Per entendre'ns, un ple regional és on dins de la CNT és l'últim esglaó, a part dels congressos, per decidir coses que tinguin a veure amb tota la confederació. Una carta que porta porta un projecte unitari per als treballadors, una aliança obrera revolucionària. Compte, revolucionària, perquè després quan fan el document és això. En la que demanen: estimamos que el dilema planteado por el territorio español es decisivo entre someterse a un régimen dictatorial fascista o ir a la abolición del capitalismo implantando un régimen social en el que no fueran posibles ni la explotación del hombre por el hombre ni la tiranía. Por tanto, estamos en acuerdo en proponer que la CNT, sin confusionismo alguno y conservando su personalidad colectiva y su orientación doctrinal y táctica, forme una alianza obrera revolucionaria con todos aquellos organismos proletarios que tienen como finalidad la abolición del capitalismo por medio de una revolución social. La Ureuca, la revolució i l'aliança, tot pot tenir nivells, depèn de qui parli. Signa la carta a tots els que després apareixeran com a protagonistes de la revolució d'octubre, de la insurrecció, com li diuen, se li ha dit durant molts anys, no se li ha dit revolució, se li ha dit insurrecció, que és les paraules que són la importància, és un rebaixar el nivell. El ple nacional no dona... El ple nacional són diferents... és una confederació i per tant hi ha llocs de diferents regionals. No dona suport, però és una confederació i per tant segueix endavant. I el 24 de febrer és quan aconsegueixen sortir gairebé tots de la presó. El panorama polític i activista de l'època és, anem a dir-li, complex per dir-ho finament, i en el començament de mínims el BOC havia engutxat perquè això té a veure també amb Catalunya, o sigui, arriben les notícies d'altres llocs que també s'estan fent coses, València també tindrà a veure, i en els mínims del començament del que seria l'Aliança Obrera, el BOC havia engutxat a Catalunya un organisme d'enllaç que acabarà prenent la forma també d'aliança antifeixista. Havia començat a ser un organisme contra l'atur, que fes d'enllaç entre diverses organitzacions, però acaba sent un organisme antifeixista, d'aliança antifeixista, però que estava fet entre grups minoritaris, comunistes i l'anarcosindicalisme de Pestanyes i del Partit Sindicalista. D'altra banda, les tres forces principals del moviment obrer, els hi diuen així i posen el PSOE, igual en aquella època, ara veurem que no, però en aquella època era una mica més d'esquerres, però veureu després que continua, en aquella època ja era una eina del neoliberalisme, que ens deia d'una altra manera, diguem-ne. Vale? I cadascú d'aquests, que serien l'UGT, la CEDAL, estan embarcats en projectes propis molt contundents en cada cas. Aleshores, el PSOE en aquell moment està encara dins del poder juntament amb la burgesia liberal. O sigui, no fa un moviment està a favor de la burgesia liberal i per tant totes les coses que es fan des de les lleis que fan, òbviament molt millor que les dictadures anteriors. Ningú, valga'm Déu de dir el contrari, no? Però encara i així és una cosa que no és ni de lluny el que s'havia promès, ni de lluny el que esperaven els obrers, ni de lluny el que esperaven les persones, en tot, en educació, i tot i que sí que va haver avenços, però està amb la burgesia liberal. Però justament en aquell moment és quan són apartats del poder i quan, a més, ve les eleccions de novembre del 33 i bueno, entra la dreta al poder, amb la qual cosa diuen ui, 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 hem de fer alguna cosa. I fan un gir a l'esquerra, curiosament ho fan després. Aleshores, a partir d'aquell moment, a partir de novembre, comencen converses a Catalunya, però això ja us ho explicarà ell, i que al desembre ja es començarà a intentar fer un document que parli d'una aliança obrera. En aquest cas,
en aquest cas, d'aquí, la CNT no existeix i el Partit Comunista s'autoexclou perquè diu que hi ha elements trotskistes dins dels elements en elements trotskistes. Aleshores, el document és un document molt ampli, però no sé si interessa molt, però òbviament el que està defensant en cada moment és que a partir d'aquell moment en què es prengui el poder, per dir-ho d'alguna forma, la revolució sigui autèntica. Autèntica per lo que signifiqui a cada nivell. Però autèntica vol dir que veritablement sigui el poble a través d'una estructura que vagi des de baix, el que tingui a veure amb les lleis o el que tingui a veure amb les estructures de funcionament del poble. Després començaran a discutir sobre si són federals o federalistes o si són això, ja ho anirem veient. ¿Vale? Però en principi es fan una sèrie de demandes que a hores d'ara ens semblarien de calaix, però que òbviament la república fins aquell moment i la república d'esquerres fins aquell moment no havia tingut en compte. La república havia continuat matant obrers, la república tenia una llei pròpia de la llei de defensa de la república, que viene a ser com la llei Mordaza, però en l'any 33, ¿vale? Aleshores, que perquè sapigueu que la república, que era la república pues, más progresista del mundo, pues, tampoc l'acaba de ser, també us deu sonar. Vale, pues, en principi passa això. A partir d'aquest document, el Comitè Nacional de la CNT, que ara és el Comitè Confederal, que és el que, diguem-ne, que és el grup que fa de portaveu i que porta les qüestions del dia a dia i que fa que els mandats de l'organització es portin a terme. Diguem-ne que és la junta directiva, per entendre'ns. ¿Vale? Aleshores, el Comitè Nacional els diu a tots que vale que d'acuerdo, però que a partir del document signat a Catalunya convoca un ple i en aquest ple el que diuen no és que no estan d'acord, sinó que hi ha una desconfiança que després tindrà tot el sentit del món, hi ha una desconfiança absoluta sobretot cap als partits. Amb els partits no hi signaran, ja també us ho dic. Però tenen una desconfiança absoluta perquè, òbviament, ho han demostrat. I el que demanen és que es posi en negre sobre blanc i signat no aquelles actituds, sinó aquelles pràctiques revolucionàries i aquella revolució que sí que es vol fer. És a dir, no, bueno, farem la revolució, bueno, en aquell moment ja veurem si som federalistes o si som no sé què. No, ho volem ara perquè tenim una desconfiança provada i sostinguda sobre com poden anar les coses. O sigui, es demana que textualment que la revolució sigui autèntica i no com la del 1931, és a dir, amb l'adveniment de la república. En Astúries, que estan a banda, la gent de la CNT continua pel seu compte el procés aliancista i també és veritat que el PSOE d'allà, o sigui, la Federació Asturiana Socialista i la UGT també són, com us deia abans, també tenen un altre tarannà. I aleshores són capaços el 9 de març fan el seu propi, la CNT d'Astúries fa el seu propi ple regional i també després d'una reunió de militants i convoca i nomena una comissió per poder gestionar aquesta signatura de la documentació o del que seria el manifest de l'Aliança Obrera, o sigui, amb quins mètodes i com es faria aquesta Aliança Obrera. La primera entrevista és del 13 de març. En ella van una sèrie de gent i es parla de l'abast de tenir la revolució. I es diu, es parla del programa, espereu que aquí tenia una nota que la tenia per aquí. Vale. Quan els pregunten com serà la insurrecció, jo crec que amb molt bon tino, el senyor Antuña, que és del PSOE, diu, ai, perdó, és de UGT, perdoni, és de Iber. Diu, contesta Antuña diciendo que procurará si hay a conocer el programa mínimo en la reunión convenida.
pero desde luego su criterio acerca del particular es que la insurrección se sabe cuándo comienza y siempre se ignora su alcance, por cuanto no es fácil predecir el límite de la revolución. Em sembla molt maco i em sembla una frase fantàstica, no? Vale, es parla del programa mínim i es dona en compte, la mateixa CNT es dona en compte que en molts llocs d'Astúries els preparatius per la revolució ja estan sent avançats. És a dir, ja hi ha enllaços a conques mineres, ja... Després veurem, us faré només un tinte de que ja comencen a haver armes. També hi ha una cosa molt divertida perquè en un moment uns demanen armes als altres i uns els hi donen als altres. No demaneu res, són de tots, no? De qual, bueno, després dius, resulta que falta munició, però bueno, això és una altra cosa. I que veuen que els preparatius, que veritablement van ser-hi, perquè els preparatius, els enllaços i tal de la revolució ja s'estan posant en marxa. Proposen un text molt semblant a textos que per això sabem que s'estan fent en altre lloc, però molt semblants al que s'estan fent a Catalunya, a Saragossa i a València. Això sí que es du a terme més llocs, per això la gent es pensava que seria una cosa a nivell estatal. I en tots els brilla el terme revolució, i revolució, i revolució. Insisteixo, uns parlen de revolució social, els altres ho veuen segurament d'una altra manera, però aquí van a per totes, van a per la revolució. I inclús el PSOE estatal, els hi diu als asturians i a la gent de la CNT que està signant a Astúries, els hi diu que els directius del partit que eren contraris a l'Aliança Obrera han estat marginats del seu lloc i que han de ser submissos a les directrius del partit, cosa que veurem després que no. Aleshores, mentrestant, Astúries, a Catalunya i tal, a Madrid, hi ha una vaga de diaris, de la premsa madrilenya, sobretot contra la premsa de dretes, i hi ha convocatòria de vaga general a Catalunya, i per una altra banda, els asturians, en lloc de fer convocatòria de vaga general, el que fan és utilitzar això que tenen tant les mines, unes coses que exploten i tal, i els carreguen, cremen quioscos, com se'n diu, diaris sencers, o sigui, els transports sencers dels diaris que venien, i això durant tots els, a partir de març, abril, maig, tot això serà vaga sobre vaga, acció sobre acció, que moltes vegades els propis de l'Aliança Obrera deien freneu, no us ho explicaré molt tard, freneu, perquè estem preparant una cosa més grossa i això ens està desgastant. Perquè, òbviament, hi havia molts agents provocadors, que també, agents provocadors vol dir des de la Guàrdia Civil fins a l'infiltrado de turno, que el que feien era provocar coses per desgastar coses. Però hi ha vagues molt importants, per exemple a Trúbia i a alguns altres llocs, i dic que són molt importants perquè fan que s'aplani el camí per tenir el control d'aquestes fàbriques, que són fàbriques d'armes i fàbriques fàbriques no tant de municions com d'armes, però s'aplana i òbviament tenir el control de les mines per tenir el que més es va utilitzar, que és la dinamita. A veure, un incís, jo he estat a Astúries el dia de Santa Bàrbara, ara, fa 3 anys, i de sobte pel matí sentir un patapam de Ca l'Ample i veure un cavall desbocat que anava per no sé d'on. I dic, què passa? Diu, ui! I ara només són petardos. Es veu que el Santa Bàrbara fotien cartutxos de dinamita pel matí per la desperta del dia, saps? O sigui, això de jugar amb la dinamita es veu que era bastant habitual. El 27 de març ja es signa el pacte amb algunes modificacions al que s'havia proposat i sempre amb molt bon to, perquè per part de la CNT el que diuen és que sense ànim i dit explícitament d'entorpir res. I aquests punts, precisament els que us deia abans, és el nom i la definició dels principis de l'organisme, és a dir, de l'organisme resultant que seria el que portaria el país. Si seria federal o federalista, o si seria... Clar, si és revolucionari,
ha de ser federalista i no federal. Encara que sembli una tonteria, o sigui, les paraules tenen molt de pes, perquè quan és bueno, el PSOE té un... El PSOE té una, perquè us feu la idea, el PSOE actual té un comitè federal. Que un comitè federal, en lloc d'anar de baix cap a dalt, el que fa és que les federacions són les que van a rebre ordres a Madrid. És una qüestió, si voleu, molt orgànica, però que funciona d'aquesta manera. Una altra de les coses que les campanyes de propaganda, es deia que les campanyes de propaganda que fessin, perquè cada organisme, cada organització conserva la seva independència i els seus criteris, i clar, a partir d'aquí les campanyes de propaganda que es feien no, teòricament no podien atacar els altres. Però la CNT inclou que això no digui que no es podi, que no pugui haver una sana crítica i un resultant d'aquestes coses, no? I, bueno, i per fotre la nota de color... Ah, sí, perdó, una cosa molt important. Òbviament no ho signen amb el Partit Socialista. I ho salven posant una nota que diu alguna cosa així com que ho signa la UGT perquè, bueno, amb tot això ja estava d'acord la Federació Socialista d'Astúries. I ho salven així, però el PSOE no signa perquè no volen els implicats. Bueno, els implicats. 5 minuts. Ok, va bé. Bueno, pues, no cal dir-ho, la situació econòmica i social era brutal. Perquè us doneu la idea, tenint en compte que ja és el 34, quan comença el sou, veuen que és el moment de fer-ho i es produeix a Astúries, tot i que hi havia les lleis, es produeix, a més, amb una bronca descomunal, la primera boda civil. Fins aquell moment no s'havia pogut produir cap boda civil, perquè una cosa és fer lleis i una altra cosa és fer-les complir. D'acord? Bueno, a partir d'abril, vagues, detencions, més vagues, com us deia abans, abril, maig, juny, fins aquí, vagues i vagues, detencions, més vagues a Duro Felguera, que és una de les més grans indústries d'Astúries, bueno, a tot arreu. Però a més, i una altra cosa que us sonarà, bronques i vagues per la qüestió de no pagar-li la llet als productors, el preu que s'havien de pagar, bueno, jo crec que si diem, mireu què està passant ara, ho podeu traslladar al 34 i així no ens cansem tant, diguem-ne. Bueno, van fent reunions per avançar, el 1 de maig és espectacular, o sigui, la vaga general es convoca un dia de vaga general i el 95% de la població, el 95% de la població laboral, és a dir, amb sou, que gent hi havia més, però gent laboral s'adhereix a la vaga general i, bueno, hi ha manifestacions i mítings, hi ha més de 80.000 persones. Van creant clima, bueno, el preu fet, a la resta, i simplement ja tenen muntat com ha de ser. I a partir d'aquí, a la resta de l'Estat, l'aliança s'ha estancat, excepte en coses molt concretes i en llocs molt concrets, perquè posen com a excusa, com de costum, doncs l'enemic feixista, i l'enemic feixista serveix d'excusa per una cosa, per l'altra i per la del costat. Vale? Aleshores, arriba octubre, seré molt breu. Simplement ja us diria que les batallites ja us les llegiré després, si voleu. Arriba octubre i el dia 5 del 4, bueno, el 4 ja s'ha donat, tothom està preparat, i el dia 5 es produeix l'aixecament, han fet les xarxes entre tots els pobles, s'aixeca tothom al mateix temps, prenen els jocs de les casernes de les guàrdies civils, prenen ajuntaments, prenen tots els jocs concrets i, òbviament, prenen les fàbriques. I en aquell moment, en 10 dies ja tenen blindats i tenen altres coses preparades. Les armes, us explicaré simplement una anècdota, les armes, hi ha un cas que si ho voleu mirar o si no us ho explico després, que és un vaixell, el Turquesa, que va estar donant voltes i va estar recollint armes de tot arreu i ho saben perquè un del contingent d'armes sí que els va enganxar a la Guàrdia Civil, però la resta d'aquestes armes, que eren un vaixell sencer que anava per tota la costa cantàbrica, van estar en mans dels insurrectes.
l'exèrcit insurrecte era de 30.000 de 30.000 obrers, ja us he dit abans que falten les obreres, vale? I òbviament ho aconsegueixen per a tot, i des de Madrid es veu òbviament com una guerra civil. I aquesta guerra civil és la veuen tan fotuda que passen del cap de l'Estat Major, o sigui, les RUC i quin cony fos el ministre, que no me'n recordo, passen del que era el cap de l'Estat Major i els demanen al general Godet i al general Franco, que ella, això segurament no ho sabíeu, que ja s'havia carregat una vaga general a Astúries en el 1917, li demanen que siguin ells els que aplastin la revolució. I aquests envien cap allà a regulares i legión. Per què? Perquè aquests són, entre cometes no, són una panda de mercenaris, perquè el que deia el ministre de la guerra, poca broma, ministre de la guerra, és que clar, si enviem gent de reemplaç o si enviem tal, ens els poden matar. Vale, on poden, ens el poden matar, que això el ministre de la guerra se la pagava, vale? Jo, vosaltres podeu llegir, igual s'afegeixen a la revolució. Vale? Aleshores, òbviament, envien a tras que ja hi miren, que estava ara millor a ser xats a les casernes, i tot el demàs, envien uns 19.000 soldats. Dels 30.000, moren, dels 30.000 obrers, moren 3.000. Però no moren durant, la revolució. Durant la revolució molt poca gent, perquè la gent estava ben preparada i coneixia el terreny. Moren en la repressió posterior. En la repressió posterior, llei de fugues, tot, o sigui, moren tots, gairebé tots, moren després. I aquí acaba un somni, però un somni que, com diu un company, van ser 15 dies de comunisme llibertari, i simplement us volia, aquest senyor que se'n diu Solano Palacio va estar allà, i aquest llibre és simplement el seu, com explica ell el que va passar tots els dies, no? I parla, per exemple, de la Felguera. La Felguera és un poble molt combatiu, segueix sent un poble molt combatiu d'Astúries. I diu, CNT-AIT, Comitè Revolucionari de la Felguera, al poble en general, la revolució social ha triomfat en la Felguera. Nuestro deber es organizar la distribución del consumo en la debida forma. Rogamos al pueblo sensatez y cordura. Hay un comité de distribución al cual se debe dirigir todo aquel encargado de cubrir las necesidades de su hogar. Este comité presidirá en el Centro Obrero la Justicia, y a él se debe dirigir todo aquel que tenga que exponer alguna queja o surtirse del vale correspondiente, quedando por lo tanto abolido el dinero, lo mismo que la propiedad privada. A las 3 de la tarde se reunirá el pueblo en el parque, donde será orientado debidamente. Sin más, por el momento, quedamos vuestros para la revolución triunfante. Gracias. Hola, bona tarda. Doncs una miqueta, com us avançava la companya, el 6 d'octubre van ser uns fets transcendentals que van marcar dràsticament la realitat política i social d'arreu de l'estat espanyol i de manera especialment intensa aquí a Catalunya i Astúries. El 6 d'octubre a la resta de l'Estat, revolució d'octubre del 34 o insurrecció d'octubre del 34, s'han estudiat molt aquests fets i s'han explicat, tot i que amb mancances, com per exemple el paper de les obreres, però s'han investigat i s'han explicat millor, amb el sentit de que Astúries tenen menys protagonistes, d'acord? En canvi, aquí a Catalunya hi ha una sèrie de protagonistes afegits als que hi havia a la resta de l'Estat que han fet que la investigació i sobretot la difusió d'aquests fets hagi sigut molt confusa, més que perquè la gent sigui tonta, perquè no ho és, sinó perquè la gent que ho ha explicat moltes vegades ho ha explicat des del punt de vista de només uns dels protagonistes, i llavors això evitava que el lector se'n pugui fer una visió de conjunt. Hi ha molta bibliografia sobre el 6 d'octubre del 34.
De fet, a l'any 35, a l'any 36, els llibres estrella de Sant Jordi eren llibres de protagonistes dels fets d'octubre del 34 que explicaven les seves vivències durant aquell dia. Hi ha un llibre que és el 6 d'octubre tal com jo el vaig veure, el que dirigia Governació doncs, el 6 d'octubre des del Palau de Governació, és a dir, molts protagonistes, sobretot els anys immediatament posteriors, 35-36, van treure llibres sobre el tema i després la historiografia se n'ha encarregat de manera prou important. Jo, per exemple, he contribuït a nivell d'una localitat a investigar aquest treball, s'ha investigat a nivell de moltes localitats i a nivell de conjunt. Si algú de vosaltres està interessat en aprofundir sobre aquests fets, una miqueta una obra recent que seria la de més referència són els fets del 6 d'octubre del 1934, que és de l'editorial Base, del Manel Esteve. És el resum d'una tesi doctoral que ha fet una investigació molt exhaustiva i que explica els fets d'octubre localitat per localitat, sector per sector, protagonista per protagonista. D'acord? Llavors, com us deia, doncs ha portat això que Catalunya tingui molts protagonistes, ha portat aquesta confusió. I més que en un desenvolupament dels fets, de per on van anar les tropes, on van reunir els obrers, on van anar els independentistes i per on es van disparar, centrarem això, en explicar qui eren els protagonistes i d'on surt aquest 6 d'octubre a Catalunya i quins punts de vista i objectius diferents tenien aquests protagonistes. Allà, podríem parlar de que a nivell estatal hi ha, a grosso modo, hi ha tres fets d'octubre diferents. El d'Astúries, on tota la classe obrera, a través de l'Aliança Obrera, participa d'aquesta revolució i guanyen, s'imposen. Potser queda algun focus d'Oviedo de militars, però s'imposen i si aquesta revolució és derrotada és perquè ve repressió des de fora. Si Astúries fos una illa, hauríem proclamat una república socialista, llibertària o algo de profit. Hi ha la resta de l'Estat, exceptuant Catalunya i Astúries, on també és una revolució que només implica la classe obrera, que està protagonitzada per la classe obrera, i on, a diferència d'Astúries, la classe obrera no hi participa en el seu conjunt. Bàsicament, a la resta de l'Estat, generalitzant, la CNT, el sector anarquista més important, no s'hi suma, i això fa que ja, si ja no hi participa el conjunt de la classe obrera, tingui menys possibilitats d'èxit. I en funció de qui tenia més força a cada territori, la cosa va anar més en sèrio o menys. On dominava les zones, on dominava més el PSOE, era més majoritari, doncs en aquelles zones va passar poc més de ser una vaga com n'hi havien hagut tantes altres. Algunes zones, per exemple, dels voltants de València, on els sindicats trentistes, els sindicats d'oposició a la CNT, anarquistes, però que s'havien separat d'una CNT prou dominada per la FAI, on aquests tenen força, ja hi ha una veritable revolució. No pren la força d'Astúries, perquè estem parlant de zones més limitades, però aquests ho intenten en sèrio. D'acord? I llavors hi hauria la tercera revolució d'octubre, els fets d'octubre de Catalunya, que si de fet tenen un nom és per donar aquesta connotació diferent al que va passar a la resta de l'Estat, on només era una revolució de la classe obrera, amb el seu conjunt o una part, però només una revolució obrera on s'hi podien haver sumat gent a títol individual, allò d'altres extraccions socials, però bàsicament protagonitzada i dirigida per la classe obrera. Aquí a Catalunya la cosa té molts més protagonistes. Per una banda tenim l'Aliança Obrera. Com apareix l'Aliança Obrera? L'Aliança Obrera aquí a Catalunya apareix l'abril del 34. I no és casualitat, és perquè unes setmanes abans Hitler havia convocat unes eleccions i si bé no les aconsegueix guanyar, les havia plantejat des d'un punt de vista
des d'un punt de vista plebiscitari, no aconsegueix, les guanya, però no aconsegueix la majoria absoluta que volia, però bueno, després se n'aconseguirà il·legalitzar ni fent fora altres partits del Parlament, doncs arran de que pugés hi hagués aquestes eleccions i es consolidés el poder de Hitler a Alemanya, es crea aquesta aliança obrera. Això era una cosa que preocupava molt. Aquí, per exemple, aquí al port de Barcelona, el mateix dia que es van fer aquestes eleccions, va haver una manifestació dels diferents grups comunistes, el Partit Comunista Oficial, el Partit Comunista Dissident, el Bloc, el Partit Comunista Independentista de Jaume Compte, tots estan protestant davant d'un vaixell, d'un vapor on es fan les votacions, on voten els alemanys aquí, que estan per aquesta zona. I allà hi ha un gran merder, allà al mateix port de Barcelona. O uns dies després detenen a uns altres comunistes acusats d'haver robat una bandera amb la creu camada d'un dels vaixells que hi havia al port. Per tant, aquí la gent estava preocupada i hi havia un rum-rum. Aquest rum-rum estava travessant tota Europa. La Internacional Comunista, que durant molt de temps havia defensat l'estratègia del classe contra classe, del socialfeixisme, és a dir, els socialdemòcrates són un obstacle per la revolució, no ens hem d'ajuntar amb ells, a partir de veure que aquesta desunió entre socialdemòcrates i comunistes d'Alemanya, doncs la Internacional aquí encara no, però ja s'està començant a pensar que aquesta estratègia potser és equivocada. Llavors, doncs, arran d'això d'Alemanya, aquí surt aquesta primera aliança obrera. És una aliança obrera que es crea a partir d'una iniciativa de l'Ateneu Enciclopèdia Popular, és a dir, en teoria succeeix de la base, però darrere està el bloc obrer Camperol, que en aquell moment el president de l'Ateneu Enciclopèdic Popular és en Víctor Colomer, un dels principals dirigents d'aquest partit. Doncs agença aquesta iniciativa i al principi és poqueta cosa, i allà s'apunta tothom, les assemblees locals d'Esquerra Republicana, pràcticament s'hi afegeixen tots els partits, pràcticament amb una mínima significació s'hi afegeixen. I això, doncs, vam fent alguns actes, però això tampoc prospera massa, aquesta primera etapa de l'Aliança Obrera. Què passarà? Que hi haurà una segona etapa de l'Aliança Obrera, que també respondrà a uns resultats electorals, però aquest cop no a Alemanya, sinó a les eleccions legislatives del novembre del 33, on l'esquerra perd les eleccions i les guanyen Opcions del Centre i de Tants. A partir de veure que aquestes eleccions, que el partit més votat és la FEDA, la Confederació Espanyola de Drets Autònoms, que si bé no és el Partit Nacional Socialista Alemany, està molt, molt, molt a la dreta, la gent des del moviment obrer es veu, aquí ens està passant exactament el mateix que Alemanya. L'any 31 vam arrasar les eleccions. Ara, el novembre del 33, pel fet d'haver-nos presentat desunits, ens ha guanyat la dreta. El partit més de dretes que té importància a l'estat espanyol en aquest moment és el més votat, i diuen, aquí o ens espavilem o fem aquesta unió obrera, aquesta aliança obrera, o se'ns mengen. I llavors, entre desembre i gener del 34, es fa aquesta nova etapa de l'aliança obrera, que Catalunya, de fet, és l'aliança obrera de Barcelona, el fa primer el pacte a nivell de Barcelona i després es va muntar en seccions locals a les diferents ciutats. Aquí, però, aquesta aliança obrera, a diferència d'Astúries, no inclou a tot el conjunt de la classe obrera i a tot el conjunt del proletariat. Per una banda, la CNT, ja des del principi, a l'abril del 33, ja no s'hi havia afegit. I això, aquí a Catalunya, és algo més significatiu que la resta de l'Estat. En algunes zones de l'Estat, si eres del moviment obrer i la CNT no s'hi havia afegit, la CNT era una petita part. En canvi, aquí a Catalunya, sobretot a Barcelona, si la CNT no s'afegia era que no tenies el conjunt de la classe treballadora. Però no només no s'hi afegeix la CNT, sinó un parell de partits comunistes, el Partit Comunista de Catalunya, el referent del PC aquí a Catalunya,
el Partit Comunista Oficial, és a dir, i el Partit Català Proletari, l'independentista i comunista, no s'afegeixen tampoc amb aquesta aliança obrera, ja sigui perquè hi hagi presència de l'esquerra comunista trotskista o perquè hi haguin, forces que no ho consideren prou obreres. I aquesta aliança es va consolidant i llavors, quan arribi el 5 d'octubre, que aquí aquest 5 d'octubre serà l'expurna que acabarà de fer esclatar el 7 d'octubre, el 5 d'octubre ja ha hagut una crisi de govern i els de la FEDA, que havien estat donant suport extern al govern del Partit Radical de les RUCs, exigeixen ministeris, d'acord? I llavors el 5 d'octubre els hi acaben donant aquest partit d'extrema dreta, potser extrema dreta potser seria simplificar una mica, però un partit molt a la dreta, i llavors des de l'Aliança Obrera es diu aquí, si abans ja ens ho veiem que ens està passant a lo d'Alemanya, ara ja ho veiem aquí, sense tenir majoria absoluta a les eleccions, ja estan al govern i a partir del govern s'ho quedaran tot. I llavors, amb aquell context, l'Aliança Obrera convoca una vaga general a tot l'Estat que estudies i en molts llocs tindrà aquest caràcter revolucionari. Però aquí a Catalunya, a part de l'Aliança Obrera, aquí a favor del 6 d'octubre, de fer almenys una, si no una revolució, una postura de força, i estava a favor també el govern de la Generalitat i la majoria de partits polítics catalans. No dels partits i sindicats obrers, sinó de la majoria dels partits polítics catalans i el govern de Catalunya. Per què aquesta diferència? Primer, cal tenir en compte una cosa. Quan el centre i la dreta guanyen les eleccions al novembre del 33, els únics governs que li queden a l'esquerra en tot l'Estat són els ajuntaments. Només serà aquí a Catalunya que hi ha la Generalitat d'Esquerres, perquè llavors no hi havia el Café Comatodos de l'Estat d'Autonomia actual, sinó que l'únic territori que l'any 34 tenia un govern autònom era Catalunya. Per tant, el govern de Catalunya queda com el referent, com el baluard de l'esquerra al nivell del conjunt de l'Estat. I, tot i que no té una actuació revolucionària, o que poguéssim anomenar plenament revolucionària, té una acció políticament bastant molt més transformadora de la que havia tingut el govern d'esquerres espanyol. I en què podria ficar molt exemples, tot i que qui comandava aquest govern era Esquerra Republicana, una força que es pretenia interclassista, dirigida per la petita burguesia, però que tirava més que tots els partits republicans que hi havia en el govern espanyol. Un dels problemes més grans que tenia la classe treballadora, en aquest cas la del camp, era la necessitat d'una reforma agrària. L'estat espanyol era on està pitjor repartida la terra de tota Europa i el que seria el centre, sobretot al sud de l'estat, aquesta situació encara era més greu. I la gent havia votat república, sobretot al sud de la península, per aquesta reforma agrària. I el govern espanyol va fer una reforma agrària, però era molt tímida, i a part es van trobar, això també us sonarà, que jutges i funcionaris bloquejaven la seva aplicació. Sí, la història no es repeteix, però s'assembla molt. Llavors, la gent queda absolutament decepcionada d'aquesta reforma agrària. I malgrat que aquí a Catalunya el problema de la manca de propietat de la terra per part dels camperols que la treballaven no era tan greu com al sud de l'Estat, doncs aquí el govern es va preocupar. I si la llei de reforma agrària de la República que havia fet el govern espanyol era un bluff, ells van dir, doncs nosaltres anirem més enllà. I van aprovar el que es va conèixer com a la llei de contractes de conreu. Com la llei de contractes de conreu. No era revolucionària en el sentit de demà expropiem totes les terres dels terratinents i les repartim, però era molt transformadora en el sentit
una miqueta de garantir que el qui treballa la terra a la llarga pogués acabar-ne sent propietari, comprant, però obligant el propietari, a vendre, regulant el preu. Per tant, era una mesura important d'important transformació social. Què passa? Aquí a Catalunya aquesta llei s'apropa per majoria i la dreta hi vota en contra. La dreta estava representada per dos partits catalans aquí al Parlament de Catalunya, que era Unió Democràtica de Catalunya, i l'altra era la Lliga Catalana, l'anterior Lliga Regionalista, que s'havien canviat el nom. Aquests dos estan en minoria i voten en contra. Però llavors es veu com un d'ells és un partit democràtic que realment creia en la sobirania del Parlament de Catalunya, i Unió Democràtica diu, bueno, nosaltres hem votat en contra, però nosaltres defensem la sobirania de Catalunya. Si la majoria del Parlament de Catalunya ha votat això pels pagesos i la terra, nosaltres ho acceptarem. Però hi havia l'altre partit, la Lliga Catalana, el que representava la majoria de la dreta, que tenien un tarannà democràtic qüestionable, abans havien impulsat el pistolerisme, i ara en aquest context, ells que sempre s'havien dit catalanistes, van anar a Madrid, van enviar un dels seus diputats a impugnar aquesta llei. És a dir, un partit pretesament catalanista anava a un tribunal espanyol a que intentés anul·lar una llei aprovada per la sobirania del Parlament de Catalunya amb una majoria no ajustada sinó absolutíssima. I sorpreses de... ara us sorprendré, aquest no us l'espereu. El Tribunal de Garanties Constitucionals suspèn la llei del Parlament de Catalunya. Ara us he agafat despistats, eh? Ara bé, doncs, per sort tenien uns governs tampoc prou valents, com es demostrarà, però més valents que els actuals, i davant de la suspensió d'aquesta llei, ells van dir, i el Parlament de Catalunya va dir que, clar, que acceptaven la suspensió, que en farien una altra. L'altra era exactament la mateixa, no es van molestar ni en canviar el títol ni en canviar ni una coma, per demostrar que no acceptaven la prohibició. No és allò de intentarem esquivar la prohibició fent-ho disfressant, no, presentem la mateixa i la van tornar a aprovar. Llavors, quan ja anul·len aquesta llei, es veu que aquest govern central no... Si ja el govern espanyol de l'any 31 al 33 ja s'havien trobat molts problemes per desenvolupar tot el que seria les competències de l'estat d'autonomia, i se'ls havia negat amb rotund el fet que pogués haver un estat federal, ara, a partir de les eleccions del novembre del 33, amb un govern que tenia l'extrema dreta a dins, doncs tot el tema que eren de competències en Catalunya havia, doncs, bueno, anaven trobant tots aquests problemes, i llavors a la que els anul·len la llei diuen aquí acabarà un xoc de trens, i llavors el que haurem de fer és proclamar una república catalana i defensar la nostra sobirania. Una república catalana no entesa necessàriament en trencar amb la resta de l'Estat. La majoria del govern el que aposta és per... Una miqueta és no, la majoria del govern de Catalunya no vol fer una revolució de veritat, sinó vol repetir una miqueta la revolució, entre cometes, de l'abril del 31. És a dir, escenificar una revolució, és a dir, traurem els militants amb fusells, tenim el control de la policia, ara això com ho explico? La policia autonòmica d'aquella època era catalana. Ara això com us ho explico? Sabeu que la majoria de Mossos d'Esquadra voten a un tipus de partits, no? Doncs en aquella època era tot el contrari. La Generalitat des del govern s'havien preocupat que la policia estigués plena de gent d'esquerres i de gent republicana i de gent independentista, per quan arribés aquest 6 d'octubre del 34, tenir-los a favor. I es van dedicar a això, a topar tots els òrgans policials, de la Guàrdia Urbana fins als Mossos d'Esquadra i en gran part també als guàrdies de Salt. Doncs el govern diu, haurem d'escenificar algun tipus de revolució, encara que no ens acabem pagant trens de veritat, però almenys l'haurem d'escenificar.
i llavors des d'uns mesos abans dels fets d'octubre ja es fan unes reunions al Palau de Governació on participen els principals partits catalans i comencen a buscar mitjans per fer aquesta demostració revolucionària. Intenten comprar-les, tant Companys com el govern espanyol ho frenen, lògicament no diuen per què les volen, però els hi frenen la compra d'armes, llavors veuen que les úniques armes que poden aconseguir són les del sometent, que normalment els del sometent eren més bé gent conservadora, doncs l'isolen, substitueixen a tots els seus membres i no nomenen com a nous membres del sometent els dels partits republicans i d'esquerres que estan participant d'aquestes reunions i llavors es queden les armes, d'acord? I llavors, a part, hi ha una part del govern, que són les Joventuts d'Esquerra Republicana Estat Català, que oficialment són les Joventuts del Partit d'Esquerra Republicana, però a l'hora de la veritat representen el sector independentista del partit, que aquests no només volen escenificar una proclamació de la República Catalana per intentar negociar una República Federal, sinó que aquests ho veuen, estan preparant una proclamació de la República Catalana per mantenir-se independents i en sèrios. I aquests són els protagonistes. Aliança Obrera, la majoria del govern i la majoria de partits que aposten per una revolució mitges, per escenificar-la, però amb fusells i tot, però sense disparar gaire estrets, i els independentistes. I llavors arriba el 5 d'octubre que entra la T del govern. Algunes zones, sobretot a les zones on hi havia una gran presència de rabassaires, que eren els que estaven beneficiats per aquesta llei catalana, allà la revolució, el 6 d'octubre, comencen el mateix dia 5. A Vilanova, a Vilafranca, les masses prenen el control de la ciutat. A Vilanova tenen durant 4 o 5 dies la caserna de la Guàrdia Civil rodejada, de fet intenten ficar dinamita per les clavegueres per ensorrar-la, cremen les esglésies, a Vilafranca del Penedès passarà el mateix. Això el dia 5 a Vilafranca, a Vilanova, tota aquesta zona, Sant Pere de Ribes maten a un terratinent. A la resta de Catalunya la gent encara està a l'expectativa, ja estan reunint les armes, repartint-se, organitzant-se, però estan esperant a una proclama. I qui està empenyent per una proclama? Tant l'Aliança Obrera, perquè l'Aliança Obrera defensa la proclamació d'una república catalana, tot i que ho entenen per una república catalana, després coordinada és una federació de repúbliques socialistes ibèriques, però ells aposten per aquesta proclamació de la república catalana i pressionen el govern perquè la faci. Fan una manifestació que van a Sant Jaume i exigeixen que proclamin la república catalana i exigeixen armes al govern. Aquí ja es veu que la cosa no va bé del tot, perquè si els obrers exigeixen armes al govern és que alguna cosa no estan acabant de fer bé. I després també hi ha la pressió dels grups independentistes que també apreten, les joventuts aquestes d'Esquerra Republicana, Estat Català, que estan dins del govern, i també partits independentistes que estan a fora d'esquerra, d'extrema esquerra, que no estan al govern, però també apreten per aquesta proclamació de la República Catalana. I finalment el Companys el que fa és una proclamació de l'Estat Català dins de la República Federal Espanyola. Fa una proclamació no d'una república catalana en el sentit de que sigui menys agressiva i que no es pugui malinterpretar i que quedi claríssim de que ja ningú busca la independència per intentar trobar una receptivitat que lògicament no trobarà a l'altra banda. I a partir d'aquesta proclamació és quan s'acceleren els esdeveniments. El que va passar a comarques i el que va passar a Barcelona. El que va passar a la majoria de localitats de comarques, sobretot a les principals. Pues una miqueta la dinàmica és, amb algunes excepcions ja han començat el dia 5, i a Vilanova i a Vilafranca ja s'han apoderat de l'Ajuntament, dels locals dretans, ja
el poble no té tot, però el dia 6, a la que es fa la proclama a la Generalitat, llavors aquesta proclama la repeteixen els alcaldes, regidors i fins i tot els líders dels partits d'esquerres i dels sindicats d'esquerres, des dels ajuntaments de la majoria de poblacions no la totalitat, però de bona part de les poblacions de Catalunya, es llegeix la proclama de la República Catalana, es penja l'estelada en tots els casos i després, en segons quines localitats, a l'estelada li afegeixen a moltes la bandera roja, a altres també l'anarquista, és a dir, estelada i a vegades acompanyada d'altres banderes. Qui són els revolucionaris? Pues, és una revolució una miqueta plural, perquè per una banda tenim els integrants dels partits obrers de l'Aliança Obrera, per l'altra tenim els militants dels diferents partits independentistes, del grup que estava dins de la Republicana i de tots els grups que estaven totalment al marge i criticant a Esquerra Republicana, i després la gran part dels cossos policials, és a dir, des dels guàrdies d'assalt, Mossos d'Esquadra, en alguns casos també la policia municipal, estan per la revolta. I llavors, el típic d'aquests pobles, després de fer aquesta proclama, s'apoderen del poble, agafen totes les armes que poden, uns quants es queden controlant el poble i la resta els envien cap a Barcelona, amb més o més mitjans. Jo, per exemple, he estudiat diversos casos a nivell local i, per exemple, a Manresa el tenen bastant ben muntat i munten una columna d'unes 400 persones entre Aliança Obrera, independentistes i cossos policials, i entre cotxes, camions i autobusos que hi han anat confiscant al llarg de tot el dia, poden pujar tothom sobre quatre rodes i enviar-los cap a Barcelona. Altres llocs no ho tenien tan ben muntat. A Mataró, per exemple, es troben que tenen armes, són també una colleta, però que no tenen prou. No hi havia tants cotxes ni mitjans com ara. Llavors es troben que no tenen mitjans, que no ho han coordinat prou bé i han d'anar caminant fins al Masnou. Allà al Masnou ja els agafen amb un autobús i els porten a Badalona. I llavors aquestes diferents columnes es van situant a un o varis punts de trobada previs a l'entrada de Barcelona. Jo sé que n'hi ha un, com a mínim, que és a Badalona, perquè els de Mataró i els de Manresa van a Badalona, però pràcticament estic segur que n'hi ha d'haver algun nucli allà que no és pràctic que els que venien del sud els fessin pujar a Badalona. Jo pressuposo que n'hi havia d'haver un altre. I llavors, aquests arriben pues, allò per la nit, a la una, dues, tres, quatre de la nit, allà a Badalona, i els hi diuen que esperin fins que es farà de dia, que rebran ordres ja per entrar a Barcelona. És a dir, a la resta de Catalunya, els obrers, els independentistes, s'apoderen de tot. Què passa aquí a Barcelona? Que va bastant al revés. D'acord? Per una banda, principalment per la falta d'un pla comú. A partir de que es fa la proclamació, un dels dirigents del sector independentista que està dins d'Esquerra Republicana, que és el conseller de Governació, li diu al company, perquè aquí a Barcelona ja s'han preocupat de concentrar tots els militants independentistes i dels partits obrers, també els de l'Aliança Obrera, cadascú s'ha concentrat a les seves seus i tenen armes. L'Aliança Obrera en té unes poquetes, els partits independentistes en tenen més i llavors hi ha la policia. I llavors, en cas, aquest conseller de Governació li diu al president de Catalunya: aviam, tenim la gent, si volem guanyar, el que hem de fer és atacar les casernes per evitar que surtin. Perquè si un cop l'exèrcit es desplega i comencen a treure els canons, ja ho tenim perdut. La clau és anar a atacar les casernes i que no puguin sortir-ne. I aquesta és la clau de la victòria. I Companys en cap moment donarà l'autorització per poder atacar les casernes. I llavors l'exèrcit es comença a desplegar.
i ens trobem que la majoria de cossos policials, de partits independentistes, dels partits i sindicats obrers estan a les seves seus, tots allà sentats amb un fusell esperant que els donen l'ordre i que llavors els arriba que ja estan venint els militars. Davant d'aquesta situació, la majoria de gent diu això no era el que havíem planejat i si ja els tenim aquí la cosa està perduda i molta gent fot el camp, fins i tot abandonant les armes. Les excepcions seran uns pocs focus de resistència on sí que hi haurà veritables enfrontaments. N'hi haurà alguns fora del centre de Barcelona, per exemple, a Gran de Gràcia n'hi haurà un tiroteig allà important i hi haurà morts amb barricades i tot, però els més importants seran aquí també van haver morts a la plaça Espanya, però això ja us explicaran a l'itinerari. Sabem que hi ha l'itinerari i em saltaré el desenvolupar els detalls del desenvolupament al barri. Però la majoria de combats passen al centre de Barcelona, que és on hi ha els centres de poder, la Generalitat, les seus dels diferents partits, i llavors els militars es van repartint i en alguns llocs hi ha enfrontaments. N'hi haurà enfrontaments als voltants de la plaça de Sant Jaume, n'hi haurà enfrontaments importants a la plaça de l'Àngel, de fet a la plaça de l'Àngel encara avui en dia hi ha un cafè d'una, no sé de quina cadena de cafès és, que ja en aquella època no era de la cadena però ja era un cafè, doncs allà estan un grup d'independentistes durant un parell d'hores tirotejant-se amb els militars que hi havia a la plaça del davant. I el lloc més important i el que ha tingut més transcendència va ser a la seu del CATGI. El CATGI era una entitat catalanista i cada cop més obrerista que agrupava els treballadors mercantils, la gent que treballava a les botigues i també els que treballaven a oficines d'empreses. Direu, hòstia, això són molta gent, doncs en aquella època eren molt més, es calcula que el gremi mercantil aquí a Barcelona ocupava un de cada cinc treballadors. Per tant, era una entitat molt important i que tenia milers de socis i que havia anat evolucionant ideològicament i just uns pocs mesos abans del 6 d'octubre del 34 havia pres el poder del CATGI, un corrent del CATGI, que era la minoria d'oposició mercantil del CATGI, que això estava liderat pel Partit Català Proletari, un partit independentista i comunista. I llavors, com el CATGI domina aquest partit polític i els seus aliats controlen el CATGI, allà es concentraran allà amb les armes de què disposaven i quan arribi l'exèrcit es defensaran. Hi haurà morts per les dues bandes, per la nostra moriran dos líders d'aquest partit, Jaume Conta i Manuel González Alba, també morirà un membre de les joventuts del Partit Comunista de Catalunya i amb aquest record aprofito per fer la falca aquest diumenge, que és el 90 aniversari del 6 d'octubre, a les 11 comença a la plaça Reial a les 11 i es farà un acte a les 12. Pel que he sentit, a les 11 hi haurà gent disfressada de l'època i reproduiran les fotografies que va fer el Centelles el dia 5 d'octubre per Barcelona, el mateix lloc on van passar, i llavors historiadors i membres de l'entitat faran uns parlaments. Pues allà va ser una miqueta el que ha acabat aquest edifici simbolitzant una miqueta el 6 d'octubre. Van haver morts a altres bandes, però això estava molt cèntric, això està a la plaça de Catalunya, actualment és una seu de la UGT amb un... plaça de Catalunya? A la Rambla, baixant amb esquerra, bastant a baix de tot. Que amb una estratagema d'aquestes de l'Estat, doncs mira, va haver un problema, van dir els del CATGI que jo era seu i la UGT va dir que havien fet un pacte i que no, que era seu, i l'Estat li va donar a la UGT també, sorpreses de la vida. I llavors, doncs, bueno, aquí al 6 d'octubre de Catalunya no hi ha tants morts com a Astúries,
i potser no hi ha tants detinguts, però és una xifra molt important, perquè aquí detenen pues, a molts regidors, és a dir, a pobles on no hi havia hagut ni un tret, a comarques on no hi havia hagut un tret, detenen els que havien fet pues, la proclama de l'Estat català a aquesta localitat i anant sumant, pues, acaben empresonant diversos centenars de persones. Les presons, lògicament les presons que hi havia no eren suficients per allotjar tants presos i llavors tant al port de Barcelona com al port de Tarragona hi ficaran vaixells presó. Ah, sí, no estan a Catalunya, sí, al Puerto de Santa Maria. Sí, sí, sí. Clar, és que ara, jo encara estava pensant amb el vaixell i estava pensant, no, quan porten la gent amb vaixell a Guinea és a l'alçament de la Llobregat del 32. Vale, vale, no, sense vaixell, no, el govern català els hauria portat en tren amb furgoneta. I llavors aquí, pues, després dels fets d'octubre, pues, hi ha molta gent a la presó, hi ha molta gent que ha acabat ferit, hi ha aquests morts i pues, tot el que soni esquerres o catalanista és clausurat i això no canviarà, no començarà a canviar fins a l'any 35, quan caigui el govern de les RUCs. I llavors ja, allà hi ha una miqueta d'obertura política i llavors hi ha una sèrie de crisis de govern que acabaran desembocant amb les eleccions del febrer del 36, que el conjunt de l'Estat guanya el Front Popular, aquí a Catalunya guanya el Front d'Esquerres, i que una miqueta aquí a Catalunya hi ha dues fotos que simbolitzen aquesta victòria electoral. Una, que serà la del govern català arribant, companys i companyia, tornant aquí a Barcelona, tornant a prendre possessió dels seus càrrecs, i l'altra fotografia famosa, imatge famosa, són els membres del CATSI, que el CATSI havia quedat molt malmers, perquè amb els enfrontaments de drets li foten una canonada que enfonsa part de l'estructura de l'edifici, vull dir, no havia sigut qualsevol cosa, allò havia quedat clausurat i llavors, arran de la victòria electoral, els socis del CATSI es presenten allà amb una sèrie de periodistes que recuperen a l'edifici pues, una miqueta les dues imatges de la recuperació de la normalitat després d'aquesta repressió posterior als fets d'octubre pues, serien aquestes dues fotos. El govern català tornant a prendre possessió dels seus càrrecs de la Generalitat i els socis i membres del CATSI recuperant la seva seu. Bé, bueno, ja m'he llargat prou. Moltes gràcies. Voldria fer un petit apunt amb el cas de la gent empresonada en el vaixell de l'Uruguai. Per tota aquella gent que ja heu visitat l'exposició o teniu pendent de veure-la, un petit detallet que hem posat, que crec que és bastant significatiu, és un llibret que ja no és... Bueno, jo li he volgut anomenar facsímil, perquè no és ben bé ni un facsímil ni... Us explico. Una de les persones que va acabar empresonada al vaixell d'Uruguai va ser un anarcocomunista que es deia Elios Gómez, que era un artista gitano, que a més veí del barri d'Hostafrancs com a mínim durant una època. I aquest home doncs, va acabar pres en el vaixell i durant aquest empresonament va fer tot un seguit d'il·lustracions. Aquestes il·lustracions en el seu moment es van publicar fora d'aquí per explicar el que havia passat
amb els fets d'octubre, i després amb el temps sí que es va fer còpies aquí. Llavors, aquí es va publicar tant en castellà com en català, però molts pocs exemplars. Llavors el que vam fer va ser a partir d'una edició francesa que sí que es pot trobar per internet, vam agafar traduccions que sí que havíem trobat de l'edició en català i vam fer aquest mal sembrat, que són imatges de l'edició francesa amb els textos de l'edició en català. Llavors, és un llibret bastant peculiar, l'hem deixat aquí com un exemplar de consulta per si després el voleu fullejar. Deixeu-me que faci també la primera intervenció, el de que els policies eren d'esquerres, tinc els meus dubtes. Sí, m'ha sorprès, dic catalanistes, sí, d'esquerres... Com les armes? Sí, és un estat tan amable de darme sus armes, por favor. Sí, treus un de creatiu. Eren pròpies i eren molt bèsties parles. Ho he estudiat a nivell local, perquè el que vaig fer la biografia era el sotscap del sometent. Un dirigent obrer que acaba dirigint el sometent, és curiós, però sí, treuen un decret i diuen que les portes de l'Ajuntament no te les vindran a buscar, que tenen la llista de qui té l'arma. I que si no la portes te la vindran a buscar a casa. L'únic que aquestes armes del sometent, hi ha alguns fusells, però la majoria són pistoletes i escopetes de caça, vull dir, no és un armament propi d'un exèrcit, és més d'insurrecció, ni d'una revolució d'insurrecció. O de senyors benestants que deien, estos son malos, vamos a por ellos. Estos son malos. Com el debat de si la policia era d'esquerres o no donaria per comú, i ho sabem, per al tema de les armes, etc. Obrim, si de cas, intervencions del públic i això, si teniu preguntes, i si no, obrim aquest debat. Pot ser bastant divertit. Jo tenia un dubte. Tu has parlat d'uns 30.000 obrers a Astúries. I d'aquí de Barcelona i àrea metropolitana, què sabem de la participació? Tinc paraula no meu, això tinc jo. No hi ha uns números... Clar, 30.000 ho trobo molt fort, Astúries. Desconeixia. No hi ha 30.000. Així de memòria et diré que em sembla que eren o 3.000 o 4.000 els militants que estaven concentrats en alguna seu a Barcelona. 4.000, d'acord? I llavors tot el que hi havia per la resta del país, que era molt més del que hi havia a Barcelona. Però no es van arribar a ajuntar, llavors no es pot fer un càlcul. Jo m'ha arribat que el centre penitenciari La Model va patir un incendi abans del 36. I no té documentació a la gent que va ingressar a La Model. No sé si tu has tingut accés a documentació de govern civil d'aquesta època. Hi ha abans us he recomanat un llibre, us he dit que els protagonistes ho van petar el Sant Jordi següent, hi ha estudis historiogràfics. Hi ha aquest llibre del Manuel Esteve, dels fets del 6 d'octubre del 34, que té un annex que són els detinguts, d'acord? Està penjat a internet. Si fiques llistat detinguts fets d'octubre, et surt un llistat persona per persona i la informació que sap. D'alguns hi ha tot el detall, doncs ha estat aquí tancat i va entrar aquest dia i va sortir a l'altre, d'altres et diu va entrar a la presó tal o va sortir tant. Això és interessantíssim. Quan és aquest llibre? Fa 3 anys o 4 o 5. No, 6 o 7, però no, és molt recent. I es diu Manel Esteve. Manel Esteve, sí. Nosaltres vam tenir moltes consultes de familiars, de gent que en el 34 havia estat, estic en un treball en un arxiu, que havia estat tancat en el 34 en el vaixell d'Uruguai o a La Model, i no vam saber com justificar, per això et deia que desconec si...
Sí. Això és el més si avançat que hi ha. Sí, però sí que hi ha vist que ja hi ha un llistat. Això, ui, aquest és el més... Abans n'hi havia altres, això és amb diferència el més complet i exhaustiu que hi ha. Ell es va dedicant als arxius... Jo vaig treure fa anys un llibre d'història local que tenia la portada, era l'Ajuntament amb la de Sitges, amb l'Estelada i la bandera roja, i ell, com estava fent preparar la tesi, no ens coneixíem, eh? Però després ho sé, va veure la portada i el va comprar, és a dir, tot el que tenia a veure amb els fets d'octubre ell ho ha treballat, encara que sigui un llibret sobre un poble. Vull dir, ha consultat molts arxius i una amplíssima bibliografia. Gràcies. Aquest sí però no, sona tan bé. Ara, el podem entendre ara pensant en el model de l'any 34. Pensant en aquesta revolució que aquí a Catalunya havia interessos perquè no es tirés endavant, però fer-ho veure, antigament. I ara aquest sí però no, d'un minut d'independència feliça, però que era un sí però no. I dir aquesta era part d'una nyipa. Jo recordava una dita, no sé, l'època de l'Eino, l'època de bandera roja, però ell i això. I allò que diu, la revolució per etapes era coitos, coitus interruptos del proletariat. D'alguna manera, venien a dir que era com una impossibilitat estructural de si es planteja d'aquesta manera. O tot o mal, però sí, per etapa. No. La pregunta és, la pregunta seria si és el mateix ara que l'any 30, que l'any 34, 35. A veure, jo sóc arqueòloga i tinc manies, diverses manies. I una de les manies és que l'ésser humà, i moltes coses, encara que fa canviïn les formes i canviïn els, i canviïn les, els extractes i canviïn una sèrie de coses que òbviament es fan diferents en època en època, té unes, base, té, unes base, té unes bases dins del poder i tot això que funcionen exactament igual sigui l'època que sigui. No sé, si és, no sé si és la resposta. La resposta és que molta gent busca el mateix, segurament molta gent busca des de tenir l'única raó i pensar que ho pot fer sol. També hi ha molta gent que pensa que això és el millor que podem fer per tots, per tant vaig a frenar el que vol veritablement el poble. Això ha passat i crec que continuarà passant. No és, una, no és una bona resposta, perquè m'agradaria que no fos així, però ja pentinem canes tots. Jo no crec que sigui tant un problema, jo no crec que sigui tant un problema de si hi han d'haver etapes o quantes n'hi han d'haver, sinó de... No, protagonismes no, de lideratges. D'acord? Què va passar l'octubre del 34? Un partit polític, un govern que quan havia arribat al govern no tenia cap intenció de fer una revolució, però que es veu forçat per sectors obreristes, per sectors independentistes i per l'Espanya mai falla, és a dir, pel xoc una miqueta, pels que té darrere empenyent-lo i pel xoc amb el davant, que el davant és una paret tan dura que no hi ha cap tipus de marge de maniobra. Va passar els fets d'octubre del 34 i una miqueta va passar ara, vull dir que inicialment estava el govern català, ni tenia ni era independentista, ni tenia la intenció de liderar un procés independentista, però una miqueta s'hi veu empès per la mobilització popular. Llavors potser és de que, segons quines... Si un moviment el lidera una classe social burgesa, petit burgesa, pues la classe obrera el pot empènyer una mica a fer coses, fer un pas més de lo que ell hauria volgut, però molt difícilment farà tots els passos. I potser poden haver etapes, però hi ha algun moment on, si es vol obtenir un èxit, encara que no sigui total, però un èxit important, pues, s'ha de substituir aquest lideratge, si no la cosa no avança. Per tant, no crec que el problema sigui d'etapes, perquè, bueno, si... bueno, no sé, a Rússia hi ha dues revolucions, per exemple, no tant d'etapes, sinó de lideratges.
Bueno, aquí ens has explicat de les coses que van passar el 34 a Catalunya i a Astúries. Nosaltres sabem moltes coses de Catalunya, però no sabem d'Astúries. La Sònia ens ha fet 5 cèntims, però donaria per fer una xerrada sencera, perquè és molt interessant. Com voleu. Jo crec que sí, perquè ha faltat explicar moltíssimes coses molt interessants. No? L'Aliança Obrera d'Astúries és molt diferent de l'Aliança Obrera de Catalunya. L'Aliança Obrera d'Astúries la inicien els sindicats, la de Catalunya els partits. Hi ha una gran diferència. És una gran diferència. També hem de dir que, per exemple, a l'Aliança Obrera d'Astúries s'afegeixen després els partits, però el Partit Comunista el FAI no. El FAI s'incorporarà al Partit Comunista quan comença ja la insurrecció. Això per recuperar. Calgué dir certes coses de la revolució d'Astúries, perquè jo crec que és una revolució comparable. Durant 15 dies es fa una revolució, perquè no només fa un enfrontament militar contra l'exèrcit militar, per tant és una guerra, sinó també a la vegada fa la revolució, perquè molts pobles s'aboleix els diners, es declara com un llibertari a molts pobles d'allà. Per què té tant d'èxit a Astúries? Bàsicament perquè les bases obreres de l'UGT, els miners, s'han radicalitzat durant molts anys. S'han radicalitzat durant molts anys. No només durant la República, sinó durant la dictadura de Primo de Rivera i durant la República. I a més, s'han radicalitzat tant que estan molt més a l'esquerra, diguéssim, que no els seus dirigents. I moltes vegades, quan el dirigent diuen d'una vaga hem de retirar-nos, els miners continuen. Per tant, hi ha una base obrera molt radical. I això s'ha de tenir en compte. No? Després hem de veure una mica l'evolució també del que passa a Astúries, que és molt interessant també, perquè a tots els pobles que hi ha comitès revolucionaris, igual que aquí a Catalunya, doncs també cada poble es crea un comitè, no? A Oviedo es crea un comitè revolucionari, per ser la capital, és el més important, no? I és molt, molt peculiar com evoluciona aquest comitè revolucionari, perquè quan l'iniciativa el porta als congrés en Oviedo, la cosa va bé, però quan l'exèrcit ja comença a tenir la iniciativa, aquest comitè revolucionari fuig. És el primer comitè revolucionari. Això és el dia 11-12 de març. Ha passat una setmana de la revolució. En aquell moment, el dirigent, perquè una altra de les coses, el comitè revolucionari estava format per les organitzacions que formaven part de l'Aliança Obrera. Cada organització tenia allà un representant. Quan aquest comitè revolucionari fuig, fuig o se desintegra o no, és curiós veure com en una plaça d'Oviedo es tria un altre comitè revolucionari en una assemblea. Aleshores ja no són tant els partits polítics ni les organitzacions sindicals perquè forma aquest comitè revolucionari, que torna a tenir una altra vegada iniciativa. És a dir, veient que la radicalitat dels obrers d'Astúries és tanta que s'autoorganitzen els mateixos al marge de les organitzacions que prèviament havien iniciat el comitè revolucionari. Quan les organitzacions sindicals i els partits veuen que la iniciativa torna a recuperar-se, torna a fer el tercer comitè revolucionari, que serà el que firmarà la reivindicació el dia 18 de març, que serà el socialista. També com a cosa curiosa, s'ha de dir que quan la insurrecció comença quan el PSOE dona l'ordre de huelga general revolucionària. I és molt curiós perquè la huelga general. Vale? Llavors arriba el delegat socialista a Astúries i diu, nois, hem de fer la insurrecció, però hem d'esperar-nos a la confirmació telegràfica, i s'espera, allí perden unes hores, no? Vull dir que són coses que caldria conèixer-les perquè són fruit d'una radicalitat autèntica que és en Catalunya, no? Perquè per mi l'Aliança Obrera en Catalunya és una aliança antifascista, de la defensa de la legalitat democràtica que representa la República. En canvi, com ha dit molt bé la Sònia, l'Aliança Obrera tiene en el primer articulado, si no recordo mal, ve a dir que el dilema és o fascismo o socialismo en el sentido amplio, que es la revolució. Ese es el primer articulado del manifest que editan, no? I per tant, jo crec que la revolució d'Astúries necessitaria una xerrada en profunditat, perquè hi ha coses. I última cosa que s'ha oblidat. La Sònia ha dit el paper de les dones,
és important saber que hi ha una dona, que és una dona, una noia jove, que es diu Aida La Fuente, de 17 anys, que és afusellada perquè la troben en armes. O sigui que és de les poques dones que jo he trobat així en llistat de morts amb nom i cognom. 17 anys en armes. Ja. Gràcies. Sí, però s'està... És que és, bueno, la invisibilitat femenina és habitual. Jo ho explico, i sóc molt pesada, però ho explico moltes vegades, que una de les coses que em vaig trobar a la facultat, una de les primeres coses més punyents que em vaig trobar a la facultat, era un llibre que parlava de la història general i de com anaven les coses, i anava i posava, a la part del text, posava que la dona s'havia incorporat al treball remunerat durant la meitat, a la segon terç del segle XX. Però, a la part de dalt, hi havia una fotografia així de gran, de l'Espanya industrial, d'una quadra de telers, immensa quadra de telers, plena de 2.000 ties. I qui és l'imbècil? L'editor, el que posa la foto o el que escriu? És que, a veure, vale? És que, o sigui, una invisibilitat que ja gairebé jo no li veia ni el... Però parlo d'invisibilitat simplement, eh? No més enllà de, bueno, que ens hem deixat aquests i tal, no, invisibilitat. I jo crec que és com un mecanisme que existia i que hem de trencar. Perquè jo no, gairebé no els hi veig ni mala fe, és que eren així les coses. I s'ha de trencar. Existim. Som el 50% de la població. Som el 50%. La primera vegada dones de l'estat francès va passar a Catalunya, la Catalunya Nord. La coneixeu gaire? No, jo conec la d'aquí. És la primera de l'estat francès. Cervera. No sé. Una cosa més, no sé, us vingui de gust. L'itinerari de veritat sobre el 6 d'octubre és d'aquí dos dissabtes. Sí, sí, sí. Demà n'hi ha un a les 10 davant de la seu del districte, que és més ampli que el 6 d'octubre, però que també s'entrarà sobre... També parlarà del 6 d'octubre, com no podia ser més. Estem just, a veure, quan toca. No sé. Bueno, doncs, si us sembla bé, deixarem el debat aquest de la poli d'esquerres per un altre dia. I bé, recordar-vos el que comentàvem de la passejada pels carrers de Sants durant aquests fets d'octubre i aquesta vaga, ho dic perquè es parla molt dels fets d'octubre a Catalunya, però no es parla de la vaga general que també hi va haver a Catalunya, que evidentment va quedar bastant amagada per el que va passar amb els fets d'octubre, amb la cosa que evidentment potser té lògica, però sí que hi van haver fets que també estaven emmarcats dins de la vaga. Llavors ens trobarem amb aquests escenaris a Sants on hi ha coses que són de la vaga i hi ha coses que són les fets d'octubre. Llavors, doncs, estem totes convidades el dissabte 19 d'octubre a les 11 a sortir de la porta de l'Espanya Industrial. Quina porta? Bueno, la porta principal, a la fàbrica. Al carrer Espanya Industrial. Doncs, gràcies a totes per venir.